Compromís aposta decididament per un model d'estat que respecti les nacions que conformen l'estat espanyol i que també respecti tots els seus signes d'identitat, la llengua, per exemple. Per tant, jo el missatge que volem llançar a tots és que el model d'estat plural enriqueix i no empobreix. El model d'estat plural no va contra ningú, sinó a favor de tots, perquè en definitiva un estat més plural és un estat més ric en el qual tots podem sentir-nos més a gust.